Hola, què tal? Molt bon dimecres. Tornem a ser aquí per explicar i actualitzar la situació meteorològica de cara als pròxims dies. De moment, aquesta primavera exuberant en forma de mimoses que cada vegada tenen aquest color més groguenc i que ja denoten aquestes temperatures ben altes que tenim a les hores centrals de la jornada, valors que al migdia passen dels 20 graus en molts municipis garrotxins. Anem a veure què ha de passar de cara a les pròximes hores. No tenim canvis fins al cap de setmana. Si recorden, el dia 15 fins la primera quinzena de març els hi vam mantenir aquesta estabilitat. Doncs confirmem que a partir del dia 15 de març la situació pot canviar. Veurem com i de quina manera. De moment, aquest dijous, el temps es manté tranquil, estable, aquest ressol que aquests núvols prims deixen aquest cel enterbolit, enteranyinat o aquest apaivagament de l'acció del sol sense més conseqüències. Es poden formar boires i algunes boirines matinals, incipients escadosseres i durant la tarda, fruit de la mateixa calor, fruit del el mateix escalfament es poden formar algunes nuvolades, especialment cap a la vall de Vianya i Alta Garrotxa, enganxades al Ripollès, a les zones més de muntanya del nord-oest, que no esperem que deixin precipitacions. Temperatures màximes que es mantenen aquests valors molt elevats, entre els 22 i els 25 graus a Besalú, de manera generalitzada temperatures mínimes entre els 0 i els 3-4 graus. Farà més fred a les valls i fondalades que no pas a la zona volcànica de la Garrotxa o en cotes mitges altes, és el cas de Santa Pau, 6 graus de mínima. En canvi, la vall d'en Bas pot fregar la glaçada amb 0 graus en hores nocturnes. A la resta de comarques de Girona, també un dijous amb un temps tranquil, plàcid, amb aquest sol esmorteït per l'acció de núvols alts i algunes nuvolades de tarda a les zones del Pirineu, que no deixaran ni ruixats ni tempestes i a l'abans de pronòstic els hi expliquem que divendres més o menys segueix igual però amb més núvols, cel més enterbolit, més enteranyinat i nuvolades més desenvolupades a la vall d'enviar Vianya, que en principi no haurien de deixar precipitacions. I al cap de setmana, el que els hi dèiem, diumenge serà dia 15 de març i a partir de les hores es podrien moure més peces en l'atmosfera, més canvis en la situació meteorològica i podrien tenir més dinamisme increment de la nebulositat i també increment de la possibilitat dels ruixats. Aquestes situacions primaverals costen molt de pronosticar i a força incertesa. Veurem en els pròxims dies, anirem afinant de quina manera i com es pot fer palesa aquest increment de la inestabilitat i de la nubulositat. Temperatures que al cap de setmana tirarien cap avall. Fotografies de les últimes hores que resumeixen aquesta tranquil·litat i aquesta calma, en aquest cas des del molí dels murris. Fotografia que ens capta en Tomàs Ramírez, cel pràcticament serè, que ens capta la Neus Rodríguez des de Sant Francesc, mimoses per tot arreu i paisatge de temps molt tranquil que ens capta, en aquest cas, la Nita Valeri des de Riudaura. Demà hi poden aparèixer alguns núvols prims que deixen el cel entrenyinat i a més a la tarda poden aparèixer tímides nuvolades d'evolució, com si de l'estiu es tractés perquè farà caloret al migdia, nuvolades com aquestes que hi van aparèixer i demà poden tornar a aparèixer que són estratocúmuls o alguns cúmuls d'evolució que no deixen més conseqüències. Fotografia de nit Valeri des de la capital de la Garrotxa, el Xais, aquest bestiar garrotxí durant tota la setmana que gaudeix d'aquest temps tranquil i d'aquestes temperatures primaverals al migdia amb molta calma. Fotografia que ens capta la Carme Cebrián des de prop del pont trencat. Una penúltima imatge. Hem tingut també unes setmanes tones de cel més enterbolit, més enteranyinat, que ha de continuar de cara a aquest dijous. Fotografia que ens capta la Montse obert des del santuari del Fat. I l'última imatge, demà podem tenir una jornada així, amb aquest cel entrenyinat, amb aquests núvols prims que han de continuar i amb aquest contrast tèrmic, les nits encara les mantenim fredes i els migdies força càlids, amb màximes que poden fregar els 25 graus. Fotografia que ens capta en Salvador Moreno des de Maiada, de Montcal. Tornem demà actualitzant totes aquestes dades. Que vagi bé, adeu.